Rosquilletres. Amb tots vosaltres, Laura Sánchez. Hola! Hola a tot el món des del planeta Rosquilletres. Benvinguts i benvingudes. Un fort aplaudiment. Clar que sí. Ens trobem ací orbitant el Teatre Auditori de Catarroja, des d'on busquem, com sempre, un nou finalista per a la gran final del Rosquilletres que representa la ciutat de València i la comarca de l'Horta Sud. Avui tenim 6 nous concursants de tercer d'ESO que venen ací a pujar a la nostra nau i pilotar-la. Són estos. Hola, soc Carla. Tinc 14 anys i estic cursant el curs de tercer d'ESO ací en el Col·legi Esclaves de Maria. Visc ací a la ciutat de València i entre les meues aficions, les coses que més m'agraden són la música, dibuixar i llegir. De la música, puc dir que estic cursant el curs de tercer de professional a un conservatori d'ací de la ciutat i toco la flauta travessera. Hola, sóc Alexandra, tinc 14 anys. Les meves aficions són escoltar música, llegir llibres d'història i ser a les meves amigues. Hola, sóc Carlos, tinc 14 anys i estudie tercer de l'ESO en el Col·legi Esclaves de Maria en Patrais. Les meves principals aficions són la música i la història. De fet, toco el saxo i el piano. Hola, sóc Marina, alumna de tercer l'ESO, alias el Rabatzol, i entre les meves aficions està l'escriptura i la lectura. Hola, sóc Marco, estem ací davant de l'Horta Sud, davant del nostre institut, i les meves aficions són l'òpera, l'art i la lectura. Jo sóc Maria, tinc 14 anys i sóc alumna de l'IES Rabatzó de tercer de l'ESO, i entre les meves aficions està llegir i escoltar música. I m'agrada moltíssim quan passem de la pantalla a la realitat i ja puc conèixer-los en persona perquè els tenim ací. Que passen ja per esta banda, Col·legi Esclaves de Maria de València. Carlos, Carla, Alexandra, benvinguts, endavant! Fort! Ahí els tenim! Expectació en el plató, que no falte, perquè també passen de l'Institut El Rabatzol de Castellar, també de València, Maria, Marina, Marco, endavant! Benvinguts! Beatles i Cris del pati, clar que sí, per donar la benvinguda als nostres lletrejadors i lletrejadores d'avui. Coneguem-los un poquet millor. Carlos, que has dit que t'agrada la història. Molt bé, i per a satisfer aquesta passió, tu què fas? Lectura, documentals, què fas? Doncs m'agrada visitar recreacions històriques. Jo sóc músic i també m'agrada participar en les recreacions històriques. En les recreacions. I on vas per a aquestes recreacions? On les fas? Conta'ns un poc què són, per a la gent que no ho conega. Són recreacions d'història que han ocorrit en algun poble o alguna ciutat important. I, per exemple, m'agradaria destacar en el meu poble, Utiel, que ha hagut una batalla, o també en Múrcia, altra batalla que ha hagut en... Sí, són interessants. I tu vas allí, feu una recreació i participes com a músic? Sí, he estat estudiant una miqueta els músics de l'època i jo vaig amb un tambor i una flauta travessera, que era de l'època. I feu una recreació del moment històric allí, no? Hi haurà actors, actrius, no? I vosaltres feu com el moment del període. Meravellós. Molt bé, ens convides a Utiel? Clar que sí. Molt bé, Carlos. Genial. Carla, a tu t'agrada llegir? Sí. Tu ens podries recomanar algun autor o autora que t'agradi? J.K. Rowling. Molt bé. I per què t'agrada? Perquè ha sabut crear des del seu mateix cap tot un món de màgia. Un món de màgia. A tu t'agrada la fantasia, la ficció? Sí. Molt bé. I Carla, tu creus que és necessari llegir per a saber més, per a la cultura i sobretot et vindrà bé per al Rosquilletres? Jo crec que sí, però jo lleig més per a l'entreteniment, per a lliurar-me una mica més de l'estrès de la rutina. Molt bé, tu ho utilitzes un poc per al teu temps d'oci, per a desfogar-te un poquet, no? Sí.
Molt bé, perfecte, Carla. Un bon consell. Alexandra, tu com a Carlos t'agrada també la història, els llibres d'història. Mm. I tu has viatjat a algun lloc important, que ens ha dit un pardalet? Sí, a mi m'agrada sobretot la Segona Guerra Mundial i he viatjat a Polònia, al camp de concentració d'Auschwitz, amb la meva família i res. I quina experiència d'allò? Què ens pots contar? Què és la cosa que més et va sobtar? Al camp de concentració, perdó, hi ha objectes de les persones que van estar ahí i és molt impactant i és dur. I és dur, però t'ha servit un poc com a experiència de la teua vida i també com a, no ho sé, de recomanar a la gent, de dir, mireu el que tenim nosaltres, no?, i com el que va passar allí. Sí, clar, perquè hi ha que saber tot el que va passar fa anys i és interessant. És interessant. Molt bé, Alexandra, ja ens han donat així molta informació sobre ells i també molts bons consells des del Col·legi Esclaves de Maria de València. Jo vos donem molta sort per al programa d'avui. Vos heu entrenat bona cosa? Sí. Perfecte, perfecte. Venen molt decidits. Des de l'Institut del Rabatxol de Castellar, també de València, així ens arriben Maria, Marina, Marco, que també els agrada llegir als tres. Això ens agrada molt, eh? I una altra apassionada de la lectura, perquè les xiques també, així tenim xiques que sempre ens agrada llegir molt, també volen que recomanes un autor, quin gènere t'agrada, tot això. Pues m'agrada sobretot la novel·la juvenil i... L'autora, pues, en valencià, Txema Lienes, m'agrada. Molt bé. I el llibre que m'he llegit que més m'agrada en valencià seria el del diari Lila de la Carlota, que m'agrada molt. Molt bé. I el recomanes per què? Què té este llibre que a tu t'ha encantat? Pues es fa més a mi perquè és com més juvenil i no sé, m'agrada. Molt bé, molt bé. Tenen la llengua solteta avui, eh? Perfecte, m'agraden estos concursants. Marina, tu eres escriptora. Bueno... Sí? Tu escrius? Sí. Aleshores tenim una escriptora en les nostres files. Què escrius? M'agrada sobretot escriure novel·la de misteri i poesia. Novel·la de misteri? Això és difícil, eh? I tens alguna autora de misteri o autor que t'agrada? Agatha Christie m'agrada prou. Agatha Christie? Sí, alguns molts concursants i molts alumnes també ens han dit que a Agatha Christie li agrada molt. I poesia? Tens algun poeta o algun... o alguna cosa, sobretot poesia, que des de quan l'escrius? Des de que era prou menuda. Sí? I això d'on te ve? Quan m'ensenyaren en l'escola m'agradava prou i saber que podia fer-ho me va entretindre molt i vaig començar. Molt bé, molt bé. Veies que tenies capacitat, no?, per a fer-ho i vas dir jo a la poesia. Meravellós. Com meravellosa és l'òpera, no? La gent sabem que l'òpera és una cosa meravellosa, és una cosa artística, i a Marco li agrada. Nosaltres és el primer concurs en què li agrada l'òpera i volem saber per què. Conta'ns això. Bé, doncs suposo que em ve de Matia, perquè ella, tot el que és la cultura italiana, el ballet, tot el que és aquest rotllo, li agrada molt, i pot ser que em vinga d'ahir, o perquè soc músic i jo tinc una apreciació molt... Clar. ...desenvolupada per aquest tipus de coses i... Sí, suposo que sí. Sí, t'ho han inculcat, però Marco, ta tia t'ensenyava l'òpera a la televisió, t'ha portat a l'òpera, te posava l'òpera ella des que eres xicotet? No, simplement l'escoltava, la té com a tono de mòbil, i jo, ui, mira, això m'agrada. La té ahí i te la posava i t'ha agradat. Molt bé, i tu què vols estudiar? Què t'agradaria fer? Uf, jo, administració i direcció d'empreses i economia. Ah, molt bé, això no té res a veure amb l'art, no? Però tu, és clar, però tu, per a tu l'art és una cosa d'oci, no? Exacte. T'agrada molt bé, així com a Carla, dir jo, llis per a soltar ahir, per a desfogar-me, però en la vida igual t'ho pots fer molt bé, administració i direcció d'empreses, així cadascú té les coses molt clares. Perfecte. Nosaltres fet aquesta ronda de presentacions, que m'encanten aquests concursants que en conten tantes coses, a veurem com va la llengüeta a l'hora de l'habilitat de lletrejar. Hem de comprovar que la nostra jurat, la persona que més en sap del nostre programa, està al seu lloc perquè sense ella no podem començar. Vegem si està. Hola, jurat, tot preparat? Hola, Laura i concursants. Jo ho tinc així, tot en marxa i estic preparadíssima. Així que, per part meua, pot començar el concurs. Aleshores, li fem cas? Li fem cas, sí? Comença el Rosquilletres! A lletrejar!
A lletrejar, quan ens agrada, eh? I sa recomanació de la primera prova de lletreig, i així ho farem. 60 segons de temps corregut per a lletrejar el màxim número de paraules possibles. Si un concursant s'enganya, el següent agafa el relleu, no passa res. Si els tres concursants cometeu una errada en la mateixa prova, no podeu participar fins a la prova següent. 100 lletres com a màxim, molt fàcil, i millor encara perquè són 100 punts per encert. Podeu fer una bona tirada, eh? I col·locar-vos per davant en el marcador. Anem allà, comencem amb Col·legis Claves de Maria. Carlos, preparat? Perfecte. Molta sort i temps. Orellut. O-R-E-L-L-U-T. Línia. L-I amb accent N-E-A. Incorrecte, no era una E, és una I. Carla, faenada. F-A-E-N-A-D-A. Parir. P-A-E-N-A-D-A. R-I-R. Banda. B-A-N-D-A. Apreci. A-P-E-R. Incorrecte, havies dit primer E. Alexandra, greuge. G-R-E-U-G-E. Basal. Pots repetir? Basal. B-A-S-A-L. Flaix. F-A-L. L-A-I-X. Aguant. A-G-U-A-N-T. Estesa. E-S-T-E-W-S. I fins ací el temps. I ahí tenim la nostra primera lletrejada. Anem allà. I si tu tens el rabatxol preparat, Maria, com ho tenim, bé? Bé. Perfecte, anem allà. Molta sort i... Temps. Consum. C-O-N-S-U-M. Artèria. A-R-T-E amb accent obert, R-I-A. Directe. D-I-R-E-C-T-E. Bevedor. B-E-V-E-D-O-R. Conreu. C-O-N-R-E-U. Intens. I-N-T-E-N-S. Bogeria. B-O-C-R-E-R-I-A. Incorrecte, has dubtat massa en veu alta. Marina. Negar. N-E-C-A-N-A-R. Incorrecte, s'ha afegit lletres que no existeixen. Marco, ratxa. Pots repetir? Ratxa. R-A-T-X-A. Islàmic. I-S-L-A amb accent M-I-C. Agenda. A-G-E-N-D-A. Llatina. W-L-A-T-I-N-A. Torrada. T-O-R-R-A-D-A. I fins ací el temps. Eixa torrada, eh? S'ha quedat ahir massa temps al foc. No ha entrat. No passa res. Tenim 8 paraules que ha lletrejat correctament. Les claves de Maria són 800 punts. Està re bé. I també està molt bé. 10 paraules per part de l'Institut El Rabatxol. 1.000 punts! Molt bé, aquestes llengües, eh? Perfecte. Bé, nosaltres no deixem passar en la nostra nau del Rosc i Lletres a ningú, tot i que no sigui la gent de l'equip o els concursants, però ell sempre passa en tots els programes. Vinga, fem-lo passar. El barbarisme intrus. Exacte, és ell, el barbarisme intrus, que sempre passa i es col·loca enmig de 3 paraules... No sé dir-vos ben bé si a la dreta, a l'esquerra o enmig, però ahí està. Vosaltres heu d'identificar-lo i polsar, sí, eixe polsador, les manetes al polsador, perquè si encerteu la paraula, 200 punts que aniran al vostre marcador. Si no hi haurà rebot i l'altre equip pot fer-se amb eixos punts. Esteu preparats? Perfecte, perquè jugarem 2 vegades i a casa també volem que jugueu amb nosaltres. Estes són les 3 primeres paraules. Anem allà. Orquídea. Enrònia, aldea. Orquídea, enrònia, aldea. Podeu consultar entre vosaltres. Institut del Rabatxol. Aldea. Incorrecte, rebot. Pots repetir la segona paraula? Te dic les 3 possibilitats, ells ja han dit aldea. Orquídea, enrònia. Aldea
que era incorrecta. En Rònia. Incorrecte, ho sentim, el barbarisme intrus és orquídea. En valencià, per a referir-nos a esta planta ornamental de flor tan bonica, diem orquídia, amb vi, i no orquídea, amb ve. Orquídia, una diferència de la i, que no se vos oblida. Anem allà. Segona ronda de paraules. Barbarisme entre adroguer, estranger, batxiller. Adroguer, estranger, batxiller. Adroguer, estranger, batxiller. On hi és el barbarisme intrus? Esclaves de Maria. Adroguer. Incorrecte, rebot. Batxiller. Incorrecte. Ai, quina pena, el barbarisme intrus és estranger. No notàveu res estrany, aquesta X. En valencià, per a fer al·lusió a la persona que no té la nacionalitat de l'estat en el qual residix, diem estranger amb S i no estranger amb X. Estranger amb S. Diu la jurat, no notàveu que estava Laura fent estranger i aixa X. Aixa X que no corresponia a la paraula, era un barbarisme correcte. Bé, no passa res, hem fet l'esforç merescut d'intentar identificar un barbarisme, però demanem, per estar ací, per superar els nervis i per intentar un fort aplaudiment per a ells, perquè no tenen cap punt, no passa res. Cap problema. Nosaltres anem a per una prova de lletreig, que sí, l'habilitat en la llengua ells la tenen i ho demostren ara mateix. Endavant. A lletrejar. Vinga, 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 lletregem. En esta segona prova de lletreig, sabeu que les normes són les mateixes, 60 segons. Ara tenim paraules fins a arribar a 10 lletres. Ja pesen, Ja van carregadetes de lletres i, per tant, com pesen, porten més punts. 200 punts per cada paraula. Si esteu preparats, anem a per esta segona prova. Esclaves de Maria. Perfecte. Carla, preparada? Temps. Guerrera. G-U-E-R-R-E-R-A. Desordre. D-E-S-O-R-A. D-R-E. Afrontar. A-F-R-O-N-T-A-R. Dentífric. D-E-N-T-I-F-R. Incorrecte, això ahí porta accent. Alexandra, pantalla. P-A-N-T-A-L-L-A. Maduixera. M-A-D-U-I-X-E-R-A. Fractura. F-R-A-C-T-U-R-A. Secretària. S-E-C-R-E-T-A-R-I. Incorrecte, faltava l'accent de la... Carlos, panorama. P-A-N-O-R-A-M-A. Declarador. D-E-C-L-A-R... I temps. Llàstima. Molt bé, xics i xiques, esteu concentrats. No perdem esta concentració i anem a per l'Institut del Rabatxol. Marina, et toca. Concentrada. Molta sort i temps. Tropical. T-R-O-P-I-C-A-L. Atractiva. A-T-R-A-C-T-I-V-A. Refredar. R-E-F-R-E-D-A-R. Centenària. C-E-N-T-A. Incorrecte, és una E. Marco, guantera. G-U-A-N-T-A-R-A. Incorrecte, havies dit A. Maria, televisiu. T-E-L-E-V-I-S-I-U. Boxejadora. B-O-X-E-D. Incorrecte, és una J. I fins ací sona el campanot. Set paraules que ha lletrejat correctament. Molt bé, xics. Col·legi Esclaves de Maria, 1.400 punts que sumen. Fantàstics.
quatre paraules. Merescuts també l'aplaudiment i els punts, perquè són 800 per a l'Institut del Rabatxol de Castellar. Clar que sí, eh? Nosaltres és el moment de recordar-vos, ara mateix esteu allí molt bé, sempre, dissabtes i diumenges, seguint-nos. Però si voleu veure aquest programa o altres, d'altres eliminatòries, perquè teniu amics, seguidors, fans de tot, ho podeu veure en a la carta, a través del web, en a.media.es. I també, si voleu seguir-nos el mateix, veure fotos, comentaris, de tot, i fer-nos amics i amigues, que nosaltres en volem molts, podeu fer-ho en les nostres xarxes habituals, en @rlletres, ho podeu fer a punt, @rlletres a punt. I també podeu fer-ho en Facebook i en Twitter, clar que sí. Seguiu-nos, eh, les nostres adreces habituals. Més o menys ja estem en la meitat del programa i és hora de saber els punts, perquè si hem vingut a sumar molts punts i a guanyar el programa, no? Clar que sí, a banda de passar una bona estona. Per tant, jurat, posa'ns al dia en qüestió de punts, per favor, endavant. A hores d'ara, les puntuacions són les següents. L'IES, el Rabatxol de Castellar, 1.800 punts. I el Col·legi Esclaves de Maria de València, 2.200 punts. 1.800 i 2.200. Perfecte. Com sempre diguem, l'equip que va per davant, no vos penseu que està tot decidit. Per tant, aquests nervis controlats m'encanten, esteu concentradíssims, ho feu tot molt bé, però no vos confieu, eh? Aleshores, ahí, continuant amb l'ànim. I vosaltres ja sabeu com funciona el rosquill de tres, eh? En l'últim moment les coses es capgiren i vos poseu per davant el marcador i així muntem un rebombori i fem la festa. Aleshores, en pentonet, eh? Vinga, molta força, xics i xiques. Nosaltres seguim jugant. Vinga, que ens encanta. Endavant amb el rosquill de tres. Ho has sentit? I més ens agrada si ho fem en la prova del ho has sentit, perquè volem bona música i més en valencià. I arribem a la companyia del grup d'un poble d'ací al costat, de la Quas. S'anomena El Tio La Careta. M'encanta. El Tio La Careta, escoltem la cançó anomenada Adona't. Forma part d'un disc que va eixir fa molt poquet. El tenim així, així del forn, ben calentet, fa molt poc. Molt bé. Estigueu alerta perquè després jo vos faig preguntes sempre sobre la lletra. Així que vos heu netejat ben bé les orelletes, eh? Perquè vegem el vídeo clip i les dues preguntes. Si les encerteu, sumareu 200 punts per cada pregunta. Si no, ja sabeu com funciona. L'altre equip estarà molt atent per fer-se amb eixos rebots, i amb eixos punts. El Tio La Careta, la cançó Adona't. Ahí la tenim. Plantarem arbres en l'asfalt sense fer castells en l'aire. Supera la ficció, la realitat, els somnis que cada dia em desarmen. I encara queden oportunitats. La mare terra s'afona, ben trobant la possibilitat de donar-li la vida i no mora. No estem d'acord amb aquell camí. Tinc el final per escriure. El Tio La Careta, amb Adona't. I ara adonem-se bé de les preguntes. Primera, segons el protagonista, què és el que el desarma? Segons el protagonista, què és el que el desarma? Podeu consultar, mans al polsador. Esclaves de Maria. La natura, que la mare terra s'afona. Incorrecte, rebot. Segons el protagonista, què és el que el desarma? Què el desarma? Heu de dir alguna cosa? És idea. Incorrecte, la resposta correcta és els somnis, el desarmen els somnis. Escoltem-ho. Supera la ficció, la realitat, els somnis que cada dia em desarmen. Els somnis, ho deia Claret, clar, és difícil, esta prova. Vegem ara.
Què diu la cançó que li passa a la mare Terra? És claves de Maria. Que la Terra és mort, no? La Terra és mort i s'afona. Correcte, ara sí. Ara sí. Escoltem-ho. I encara queden oportunitats. La mare Terra s'afona. Dentro mal la possibilitat. Ara sí. Ara sí. Ho havies explicat molt bé, Carlos. És mort, no? Clar, s'afona. Correcte. Perfecte, aleshores, ei, sense enfonsar-se res, jo faig pujar 200 punts al teu marcador, al vostre marcador, és claves de Maria, d'esta prova, ho has sentit? M'encanta, m'encanta, quan arrisqueu ahí i ho expliqueu com podeu i, efectivament, guanyeu, perquè sí, perquè cal arriscar. Perfecte. Per tant, anem a per l'última prova del concurs. Magnífica, endavant. A lletrejar. Xics i xiques, última prova del concurs. Moment per a posar-vos per davant en el marcador. Paraules a partir d'11 lletres. Sí, sí, alcen les celles per ahir. 11 lletres, sí. Guanyeu per cada encert 300 punts, així que no diguem res més i vos desitgem moltíssima sort. Anem allà, amb les claves de Maria. Alexandra, preparada? Sí. Molta sort. I temps, hamburguesa. H-A-M-B-U-R-G-U-E-S-S-A. Incorrecte, és una única S, incorrecte. Carlos, maquilladora. M-A-Q-U-I-L-L-A-D-O-R-A. Recapitularà. R-E-C-A-P-I-T-A. Incorrecte, és una U. Carla, antropologia. A-N-T-R-O-P-O-L-O-G-I-A. Radicalisme. R-A-D-I-C-A-L-I. S-M-E. Especialment. E-S-P-E-C-I-A-L-M-E-N-T. Construcció. C-O-N-T-R. Incorrecte, t'has menjat la S. I fins ací la vostra participació amb aquest campanot. Maleït. Ben fet, Carla, tots. L'última en participar, Carla, i ho ha fet molt bé. Institut del Rabatxol, Castellar, preparadíssims? Marco, com estàs? Ahí. Ah, et toca jugar, aleshores. Molt bé, molta sort, et desitge. I temps, parlamentari. P-A-R-L-A-M-E-N-T-I. Incorrecte, és una... Maria, formigonera. F-O-R-M-I-C-O-N-E-R-A. Utilitzable. U-T-U-L-I. Incorrecte, és una I, no una U. Marina, notablement. N-O-T-A-B-L-E-M-E-N-T. Discriminació. D-I-S-C-R-I-M-I-N-A-C-I-O, amb accent tancat. Inadmissible. I-N-A-D-M-I. S-I. Incorrecte, és doble S. I fins ací sona el campanot. De nou. Vegem com ha anat la prova més difícil del Rosqui Lletres. Alguns diuen que ho has sentit. Jo crec que és esta, hi ha opinions per a tots. Quatre paraules correctament lletrejades per part del Col·legi Esclaves de Maria. Està molt bé, 1.200 punts. Tres paraules correctament lletrejades, 900. Un aplaudiment per a ells. Aplaudiment extraordinari i merescut. Ara sí, actualitzem els marcadors. Jo vaig completament perduda. I sabrem, per tant, com ha anat la puntuació dels equips d'avui i, per tant, el nostre guanyador del programa del Rosqui Lletres d'avui. Jurat, per favor, tasca teua.
Doncs les puntuacions finals són les següents. L'IES El Rabatxol de Castellar ha aconseguit finalment 2.700 punts i el Col·legi Esclaves de Maria de València n'ha aconseguit 3.600. Enhorabona! 3.600 punts, guanyadors, enhorabona! 3.600 punts, clar que sí! Imparables, el nostre Col·legi Esclaves de Maria, veníem molt preparats, ells ja ho dia, Carla, que venia tranquil·la i a guanyar, així que la nostra enhorabona i vosaltres, veritat, ha estat molt bona la vostra, Maria, com et sents en l'experiència de vindre a la televisió? Conta'ns un poc. Molt bé, divertit, bé. Divertit, sí. Estaves nerviós al principi? Sí. I com ho has superat? Oblidar-me de que havia gent i ja està. Molt bé, això és una recomanació que faries tu. Marina, tu com estàs? Bé. Bé? Ha sigut molt entretès. T'ho has passat bé? Sí. Recomanaries l'experiència de vindre al Rosquilla 3? Per què? Quina és la sensació en la que tu te'n vas d'ací? Que ha sigut una experiència nova i ha sigut... crec que he après a posar-me més tranquil·la. Has après a controlar els nervis i l'experiència d'estar ací en la televisió, no? Genial, vos veig contents d'haver participat i això em calma i m'alegra. Marco, tu estàs molt somriguent. A tu t'ha agradat vindre ací? Sí. T'ho has passat bé? Sí. Molt bé. Conta'ns un poc com vos heu entrenat, en qui, què heu fet per a poder participar en el Rosquilla 3. En els nostres professors de València, que ho prepararem tot. Com vos heu preparat? En el pati, quedàveu. En els patis, lletrejàveu, no? Sí. On estan els vostres professors? Uf, no sé, ahir. Ahir, com es diuen? Com es diuen? Pura i Marina. Aplaudiment per a Pura i Marina, no? Molt bona feina amb els alumnes de l'Institut del Rabatxol. Com bona feina han fet, mira, anem a saludar primer els vostres professors, ja que hem saludat a Pura i a Marina. Qui són els vostres professors? Carlos. Anna, Alfons, Sílvia i Pilar. On estan? Ah, mira! Alfons, Sílvia i Pilar. Vos heu posat en la mateixa fila, la fila dels professors, no? La fila dels més d'ahir. Controleu millor des d'ahir, no? Controleu bé a totes les feres ferotges que tenim avui així en el pati. Molt bé, enhorabones, professors i professores, pel que feu durant tot l'any, no només per a vindre al Rosquilla 3, i enhorabona als nostres guanyadors d'avui, Carlos. A veure, conta'ns un poc, a banda de com vos heu entrenat, quina tàctica tingueu per a lletrejar? És posar-se la paraula en la ment, en blanc, la paraula i poquet a poquet. Poquet a poquet, lletra per lletra, no? Com si fóreu un ordinador. Molt bé, Carla, tu quina tàctica tens? Jo dividisc la paraula en seccions i lletreig primer la primera secció i després la següent. I són síl·labes les seccions? Com va la cosa? Depenent de la paraula, més de dos síl·labes, tres síl·labes, depenent. O sigui que tu la desestructures a la teva manera i d'així és una bona tàctica, encara no us havien contat d'aquesta manera. Molt bé, Carlos, Carla, ho heu fet realment bé. Alexandra, estàs contenta de l'experiència de vindre? Sí, perquè estava molt nerviosa. Quina és la prova que més t'ha agradat? La de lletrejar la segona ronda. La segona, o sigui, ni la primera ni la tercera, no? La segona ha aparegut com més fàcil, no? Sí. Molt bé, enhorabona als tres, heu fet un programa, com hem dit, amb una participació imparable, però hem de veure si aquests 3.600 punts, és molt important d'aquest moment, han superat la puntuació del centre que fins ara havia obtingut la major quantitat de punts dels programes que estem fent ací a Catarroja. Ja sabeu que tenim un llistó de punts del centre que fins ara està classificat per anar a la gran final de Rosquilla 3 i això ho sap la nostra jurat, és un moment molt important. Jurat, per favor, a mi m'agradaria que passaren tots, poden passar tots, per favor? Doncs em sembla que no, si tinguérem la possibilitat els faríem anar a tots, però no pot ser, només en poden anar alguns, així que anem allà. La puntuació que calia batre avui era la que va aconseguir l'Institut La Sènia de Paiporta en el seu programa, que van ser 4.600 punts. 4.600. I bé, ja podem saber que els 3.600 punts que han donat la victòria avui al Col·legi Esclaves de Maria no han superat aquella puntuació. No l'han superada i jo, de veres, em fareu morir. 3.600, 4.600, 1.000 punts de diferència, que vols dir per no desanimar-vos, que això són tres paraules i una del principi. És a dir, que ho heu fet realment bé. Per favor, jo demano un fort aplaudiment per als guanyadors d'avui i per als subcampions d'avui. De veritat.
De veritat, per a nosaltres sou guanyadors, esperem que vos hagi encantat estar ací i que vos sentiu guanyadors del Rosquilletres d'avui, ja podeu dir-ho, ja vos veureu en el rànquing, segurament quedareu per la part alta del nostre Rosquilletres en aquesta puntuació, i per tant, nosaltres ja podem dir que 4.600 punts és encara la puntuació a batre pels equips que han de passar per ací, per Catarroja, si volen anar a la gran final del Rosquilletres. No perdeu mai aquesta simpatia, que ens ha encantat tindre-vos ací amb nosaltres. I nosaltres ens ho hem passat superbé i com millor tu passes, millor i més ràpid passa el temps. Per tant, donem les gràcies a l'Ajuntament de Catarroja, treballadors i gestors d'ací del Teatre Auditori Francisco Chirivella, que sempre ens ajuden a fer el programa, i com no, a tots vosaltres que vos ho heu passat tan bé com nosaltres, de segur. Fins el pròxim Rosquilletres, tenim una cita, no falteu. Adeu, amics i amigues.